Hola a tots, benvinguts al Bancalet. Avui un dia un poc negre, però bé, passa res. Avui plantem faves. Les faves és un cultiu que millora la terra perquè fixa el nitrogen de l'aire en la terra. Les hem posat 24 hores en aigua. I anem a plantar-les. Però abans d'anar al Bancalet, vos deixen un consell del nostre patrocinador. En sèrio? S'ho havíeu cregut? Anem a posar dos en cada lloc a 5 centímetres de profunditat i uns 20 centímetres de distància entre unes i altres. I tal qual, allí, no molt fondo. I més o menys pues, sobre els 20 centímetres. 15-20 centímetres. Hem fet els socavons, els hem plantat, hem abonat abans, com ja recordareu, i si no ho recordeu, ara estareu veient com ho vaig abonar. Ahí. I ara una regaeta i ja està. També vos vull ensenyar com van les plantacions que encara tenim ara. Ahí està el tabac, les plantes de tabac, que estan prou grans. Així les bajoques d'enrastrar, en tenim vàries, ja vos ensenyaré en casa totes les que tenim. I bajoques, bueno, i les bajoques normals, que continuen eixint. La veritat és que aquestes pluges van molt bé perquè van eixint prou. Aquestes són la cayena, la picant. També hi ha vàries així. Veieu com va creixent també l'arbergina. Hi ha dos, esta i així tenim una altra també que està creixent, xicoteta. Ahí estan les penqueres. I com van creixent les carxofes. Hem plantat ahí 3 filers de faves i així una altra, més les dos que teníem al principi. Fins ací el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Deixeu-me en els comentaris què vos ha semblat. Vinga, fins a un altre vídeo. Adeu!